Hola a tothom, em dic Eulàlia i ella és l'Aurèlia, que algun dia us ensenyaré a plegar-la. Doncs volia portar el meu granet de sorra durant el confinament i proposar-vos activitats que podeu fer a casa fàcilment. Són activitats de papiroflèxia i amb algunes pinzellades de matemàtiques. El que farem avui és aquesta capsa xinesa, que es pot fer amb tapa o sense tapa. Per fer-la necessitareu un paper rectangular mida A4, més o menys, i dos papers si voleu fer-li tapa. I després, per les activitats intermèdies, necessitareu rectangles més petits que poden ser de la mida que vulgueu. Recordeu que es pot fer amb paper reciclat, no cal que intenteu buscar papers molt especials, el que us vingui de gust, i sempre podeu decorar-los a la manera que vulgueu. Doncs, mans a la feina! Molt bé, abans de començar a plegar la capsa, farem exercicis d'escalfament de dits i de cervell, també. Utilitzarem polze índex de cada mà i girarem una de les dues mans i posarem el polze d'una mà amb l'índex de l'altra i anirem girant i fent caminets. El més ràpid possible, després un altre cop a poc i això podeu anar fent durant el dia on vulgueu. Mentre camineu, estigueu asseguts... Molt bé, anirem fent diferents exercicis d'aquests els propers dies. D'acord, abans de començar a plegar aquest paper rectangular per fer la capsa, jo us faré tres preguntes per si voleu anar-hi pensant. La primera és la següent. Si us demano que plegueu aquest paper per la meitat, hi ha més d'una manera de fer-ho? Segona pregunta. Quan el plegueu, com sabeu que és la meitat? Ho podeu justificar sense medir? Només manipulant el paper? I la tercera pregunta és, de totes les maneres diferents que trobeu de plegar per la meitat, en veieu algunes d'especials? Totes les veieu iguals? Les podeu classificar? Molt bé, tot això podeu pensar en els rectangles petitets que tenim, anar fent proves. I si compartiu les vostres reflexions i el que hagueu fet, doncs estaré encantada. Molt bé, comencem a plegar la capsa. Agafeu així el paper rectangular i portarem una llargada a l'altra llargada. Desfem el plec, obrim, i ara portarem una llargada, el plec aquest central que acabem de fer. Per ajudar-nos podem aixecar l'altra part del paper, ens fa de topall, i és més senzill. Ara girem i repetim l'operació. Molt bé. Aquests tres plecs en papiroflèxia es diu fer l'armari. Fixeu-vos que tenim com dues portes d'un armari. Ara obrim tot el que havíem fet, si despleguem i girem 90 graus i fem el mateix amb l'amplada, fem un armari. Altra vegada. Aquesta capsa és una capsa tradicional. I què vol dir? Amb papiroflexia, el model tradicional, són aquells que s'han anat explicant d'una generació a l'altra i no se'n coneix l'autor, no ha quedat el nom de qui el va inventar. Molt bé, quan hem fet aquest segon armari deixem així la capsa i ara el que farem és en aquestes quatre cantonades plegarem un triangle a cadascuna d'elles. Com ho farem? Doncs portant aquest costat d'aquí, aquest plec d'aquí. Comenceu per el vèrtex aquest d'aquí, que així us quedarà més exacte. Qui li faci gràcia pot pensar quin tipus de triangle estem plegant i per què. Una vegada hem fet els quatre triangles, veieu que aquí teniu una obertura al mig, agafarem el paper per aquesta obertura i el portarem arran dels costats
del triangle. Els costats que són paral·lels amb aquesta línia d'obertura. Girem, repetim l'operació. Molt bé. I ara girem 90 graus una altra vegada i posareu el dit índex just al mig, dins de l'obertura, i estireu. I veieu que la capsa s'aixeca. Passa, no queda, queda com una mica aixafada, no queda del tot oberta, perquè us quedi més vertical. El que podeu fer és per aquí, per la llargada de la base, apreteu una miqueta, repasseu el plec per l'exterior i quedarà el plec. Una altra pregunta que us faig és quin és el volum d'aquesta capsa. Els que sabeu fer-ho calculant mides només amb nombres, doncs podeu medir els costats de la capsa i calcular-ne el volum. I aquells que sapigueu calcular el algebraic, doncs ja sabeu, amb lletres, a pensar i a donar la solució. Una altra particularitat que m'agrada molt d'aquesta capsa és que així la veiem tridimensional i aquí podem guardar tant objectes en dues dimensions com tres dimensions, o sigui, plans o en 3D, però també es pot aplanar la capsa. Com es fa? Doncs si la tinc així, poso els dits en el centre de l'amplada del rectangle que hi ha a dalt de tot, del superior, apreto, premo per aquí, i ara poso els dits per les cantonades i per aquí xafo. És molt mal que heu d'ajudar aquí el paper, que agafi la forma. Escriurem així i fixeu-vos que queda plana. Ho podeu fer ja servir com de sobre i anar guardant coses així. Això que acabo de fer també es pot fer per l'altra banda. Giro 90 graus un altre cop i aquí, ara per la llargada del rectangle superior, premo aquí pel mig els dos alhora i puc fer així. I que l'aixafada d'una altra manera. Molt bé, doncs espero les respostes a les preguntes. Les podeu compartir amb el hashtag plegant amb l'Eulàlia i m'etiqueteu i així podré veure les solucions que proposeu. I si no, si només teniu ganes de fer capses, doncs també estaré encantada de veure les capses que heu fet. Doncs espero que us hagi agradat i que passeu una bona estona. Ja sabeu, si voleu, podeu donar el like i compartir. Moltes gràcies.